Bon dia. Bon dia. Seu aquí i després parlarem. Li deixo la carta i per veure què vol. Cervesa. Una cervesa? Sí, sí. Molt bé. Tinc entès que fa 10 anys que sou a la bodega. Sí. O taverna. O com vulgueu. Quan tens un establiment, has de fer clientela. I després els has d'agrupar per afinitat. Has de fer grups de persones que els agradi el mateix camí. O sigui, fas una selecció? No, el client tria. Tinc treballadors que viuen lluny de la bodega, tinc oficinistes, tinc mestres, tinc gent del barri, tinc molts estrangers refinats. Ah. Inclús joves artistes. Thank you.
Em permeteu que us capti? All right. Okay, things prepared. We just need to sort a few things. Però passat res... O passant a mi. O per la taverna! A mi m'agraden els plats de taverna. No, un bacallà de llauna. No em veia des que era petit. És que el bacallà abans era molt barat. Ara és molt car. Al migdia fem menú. I a la nit, si es vol, es fa carta o per encàrrec. Ah. Mhm. Segueix-me. Mira. Hi ha una habitació plena de quadres de la colla de pintors del barri. La tavernera era molt amiga de la colla de Sant Just. Això era abans que jo nasqués. A baix hi podem veure una porta d'aquells temps. Què és això? L'antic rètol de la bodega. La bodega sempre ha estat un celler d'emmagatzematge i venda de vins. Les botes entraven rodolant, les lligàvem, les alçàvem amb aquestes politxes i es posaven on volíem. Mira, encara pots veure uns suports allà dalt. Mira què tinc. Dos patufets del 1934. Publicitat del Xampany Rigol. Doncs mira què tinc jo. He tingut a les mans una publicitat d'en Joneda, aparescuts al patufet. De quan és el Xampany Rigol? Del 1900. Deixeu-me veure. Que sou com criatures. Xampany Rigol és entre nosaltres. És un cava humil però resistent i està en molt bones vinateries.